La infermera virtual complementa i dona suport a l'atenció presencial. És una eina de treball per a intervencions grupals, com ara veurem amb un grup de persones amb diabetis. L'infermer es prepara el taller prescrivint al grup el tutorial de la diabetis dies abans d'iniciar el taller grupal. Us mostrem pas a pas com fer-ho. Clicant sobre el bloc Problemes de salut i sobre malalties i trastorns, accedireu a la fitxa diabetis. Clicant a diabetis, apareixeran a la pantalla els consells de la infermera específics a les necessitats de salut d'aquestes persones. A la dreta, als tutorials, trobareu el material a prescriure al grup. Passant el ratolí per al símbol compartir, s'obrirà un quadre amb les diferents possibilitats. Podeu enviar-lo per correu electrònic o a través de les xarxes socials. La infermera virtual reforça i dona continuïtat a la intervenció infermera. L'infermer va seguint l'esquema del tutorial per explicar el contingut a treballar. Tot això que us estic comentant avui, no cal que ho apunteu ni que aneu massa de bòlit recollint-ho, perquè ho podeu consultar des de casa amb el tutorial de la infermera virtual que tenim aquí desplegat. L'usuari pot consultar infermera virtual de manera individual i tranquil·lament des de casa seva i resoldre dubtes sobre la seva salut. I què és el glucagó? A l'apartat de notícies relacionades que teniu aquí podeu consultar les notícies de l'Associació Catalana de Diabetis i altres. És una eina tant per la prevenció com per la promoció de la salut. De lo que són les notícies. L'infermer mostra l'apartat Notícies, clicant sobre el bloc Problemes de salut, malalties i trastorns i accedint a diabetis. A la dreta trobarem l'apartat Notícies, on poder consultar o aportar notícies específiques sobre la salut de les persones amb diabetis. Per exemple, informacions de l'Associació de Diabètics de Catalunya. Prescriu Consell de Salut. Prescriu Infermera Virtual.